cura de les persones solen fer-la dones, és silenciada, poc valorada, no remunerada o mal pagada. Els grans pressupostos són militars, tecnològics, financers, en un món de testosterona, perquè els poders encara són vergonyosament mascles i masclistes, i per l'activitat que ens fa més persones, la més important, la imprescindible, cuidar-nos els uns als altres, pocs diners i cap rellevància pública. El temps que em quedi com a periodista el vull dedicar a aquests herois, les persones que tenen cura de les persones, les que anomeno persones que es dediquen a ser persones i a cuidar persones. I ara jo, que he vist néixer el món, que amb tu he tingut tot. Ara jo, que abraço tantes veus, que el meu batec és teu, sento terror. No entenc per què em cremes la pell, m'arrenques els cabells i em deixes sense alè. Fa un temps que et sento i no t'entenc. Hi ha d'haver una altra manera de viure. Sóc jo, i ho reconec amb por de no trobar-me el cor sota la pell. Sóc jo, i et demano perdó, i saps que és el pitjor. He estat prou bé mentre tu per dins et vas desfent, de boca encendre els ulls, t'ofegues impotent. Fa un temps que em miro i no em conec, em sento i no m'entenc. Vamos fijando la vela. Hi ha d'haver una altra manera de viure. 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 Una altra manera de viure. Una altra manera. Una altra manera de viure.